Bona nit i benvinguts en aquest dimarts al Magazín. Ens tornem a retrobar amb tots vostès i parlàvem dels actes de la Festa Major que està a punt de començar de Santa Eudald a Ripoll. Nosaltres avui volem parlar dels actes d'una festa que sempre ens arriba el diumenge següent a la Festa Major de Ripoll. Els he dit perquè ho avanço, perquè la setmana que ve, com vostès ja saben, estarem en campanya electoral. En aquest punt horari el que es trobaran són debats i entrevistes als diferents grups i diferents poblacions on hi ha llistes que les properes eleccions municipals. I nosaltres avancem una setmana per parlar d'alguna que altra festa de la comarca que ens arribaran justament en aquest període. M'estic referint a la 56a Festa de la Llana i Festa Nacional de la Llana i Casament a Pagès. Avui hem convidat a la Mireia Llagostera que ens acompanyi en el programa. Mireia, bona nit i benvinguda. Bona nit. També hem convidat a la Judit Espert, vaja, no hem tardat gaire a convidar-la perquè estava a l'altra banda, que ens acompanyen al programa les dues des de l'organització del Centre d'Iniciatives i Turisme. Clar, no estem a la setmana de la Festa de la Llana, però vosaltres ho teniu bastant enllestit, suposo. Sí, sí, ja quasi bé ho tenim tot. Tot en ordre. Crec que és l'any que anem més de d'hora, eh? No tan tranquil·les, però més de d'hora sí. Tenim el més important. Tenim nuvis. Tenim padrins. I tenim ovelles. I tenim ovelles. Els tres ingredients. Tenim els tres ingredients, perquè clar, la Festa de la Llana i Casament de Pagès no s'entendria sense casament i sense la llana de les ovelles. Tenim nuvis. Qui seran els afortunats que es casaran a la 56a edició de la Festa de la Llana i Casament de Pagès? La Pierina Roig i en Jordi Serrano. Sí, són dues persones que estem molt contents. S'han implicat molt en la festa. De fet, ells ho viuen amb molta intensitat. De vegades ens han tibat més ells que nosaltres a ells, que no sol passar això, sinó que sempre has de dir, recordeu, i ells, no, no, ja hem convocat a tothom. Estem molt contents perquè són dues persones que s'han implicat molt a la festa i que la viuen amb molta intensitat i tenen moltes ganes de ser partíceps del casament a Pagès. Clar, arribem a la 56a edició. Jo crec que hi ha festes que no s'han d'explicar, però jo no em cansaré que vosaltres ens de demanar que vosaltres ens expliqueu què significa per Ripoll, pel Ripollès, per la terra, aquesta festa de la llana i casament a Pagès, perquè tots estem molt acostumats. Arriba la llana, arriba el casament a Pagès, però al final hi ha aquesta simbologia de país que jo no em cansaré que ho expliqueu, perquè no ens cansarem d'explicar-ho cap a fora, també, no? Mireia? Nosaltres sempre diem que és la nostra festa, la festa única, i bé, que és molt important pel poble de Ripoll per això mateix, perquè és única a Catalunya i perquè és a Ripoll la nostra. I perquè de les tradicions en fem festa, que de vegades ens oblidem molt d'on venim i per saber on vas sempre diuen que has de veure d'on vens. I al final el que fem és recordar el passat, posar-li una mica en el present, sempre buscant una mica que no se'ns quedi antiquat, però al final és rememorar el passat i fer vives dues tradicions de casa nostra, perquè al final no anem a buscar la tradició de molt enllà, sinó són el casori d'una casa benestant del Ripollès de fa segles, o la tosa o la feina que feien els pastors, el Ripollès antigament, per això tenim els oficis que ens mostren el que feien antigament els pastors, i al final és portar les tradicions cap a una festa i cap al folclore i identificar-nos com a poble, més enllà de casa nostra, amb una tradició i una festa. Estem i ara començaran a veure vostès imatges del casament de Pagès, jo diria que de l'any passat. Sí, de l'any passat. Clar, és que és tot un goig veure tota aquesta litúrgia que es munta a darrere d'aquesta Festa de la Llana i casament de Pagès. Quin vestit més bonic portava la núvia? S'ha de dir que el vestit de la núvia cada any se supera, eh? Sí, és obra del sastre, en Carles Soler, que sort en tenim, gràcies a ell. Se li ha de donar les gràcies perquè és la persona que tots intentem i procurem respectar el vestuari que s'ha d'anar, però ell és el que et ve i et diu, Judit, aquest cabell aquí, això no toca. I ell és l'artífex de tot aquest vestuari que veiem, que ens trasllada en aquest passat que parlàvem abans i que ens situa dins d'una festa. Perquè sense aquest vestuari
aquesta festa no tindria cap mena de sentit i al final és majestuosa, no sé com dir-ho d'alguna manera, veure tanta gent vestida amb aquests trajos tan ben elaborats i que queden tan xulos al mig del poble. Clar, és que si traiem tota aquesta vestimenta, tota aquesta també litúrgia de la roba, mantenim la tradició que pertoca, intentant no portar coses estrafolàries que no toquin per l'època. Al final el que fem també és aquest viatge al passat que deia la Judit, però ens centrem en el futur, però tot això dona vestiment i color a una festa nacional, a una festa de casa, com dèieu, que fa país, però que és ben nostra, eh? Sí, a més, intentem vestir tots els convidats del casament que vulguin. Jo diria que portem, de moment, encara ens queda vestuari per repartir, però una vuitantena de vestits repartits entre els convidats, només. Llavors, hem de sumar doncs, tots els col·laboradors, pubillatge... Que això és important, eh? que els convidats dels nuvis, perquè clar, al final és un casament, que els convidats dels nuvis també s'impliquin, eh? Sí, per exemple, en aquest cas, els dies que hem estat repartint la roba, que allò sembla més una botiga que no pas els organitzadors d'una festa, hi ha molta gent de fora aquest any que participa com a convidat i et diuen, i això com ho he de dur? I tenen un respecte per com s'han d'anar vestits, quines sabates puc dur, que penses, ostres, que xulo que aquesta gent s'impliqui i tingui aquestes ganes de participar i fer-ho bé. No venir a la babalà i posar-se i anem a fer l'espectacle. No, anem a fer un espectacle però que tingui ordre i que jo he de complir una normativa i la compliré. I això dona goig quan ho fas. Si hem de ficar un però a la festa és potser que la gent de Ripoll no ens acabem de vestir per aquella ocasió. Ens agradaria. Jo sempre recordo que des del CET sempre ho reclamem. Barretines, faixes als homes, que no costa tant, i que sigués una festa de dir avui toca vestir-se així. Sí, sí que ens faria il·lusió, com passa amb altres festes de Ripoll, que la gent aquell dia es vesteix, doncs sí que sempre reclamem que la restauració, els comerços, tothom qui vulgui, doncs es pugui vestir. Que acabarà de fer més rodona la festa. Al final és sumar tots per una mateixa causa. Si tots ens vestim com fa segles, al final, si et venen a dinar a casa teva i et veuen vestit així, diuen, ostres, aquests estan molt implicats amb el que fan al seu poble i això és un valor afegit també com a poble. I fins i tot els mateixos vilatans de Ripoll, si jo em vesteixo, al final puc anar dins la comitiva i puc ser partícip de la festa, no veure-la des de la barrera, que això sempre ens agrada a tots, però, ostres, participar és molt xulo, i qui és cada any diu, ostres, jo no sabria viure la festa des de la barrera. O sigui, si algú s'anima i diu, ostres, jo vaig vestit, porta una barretina, una faixa, uns pantalons negres i una camisa blanca, endavant, pots entrar a la comitiva, i veurà que s'ho passarà molt bé. Perquè, clar, compteu amb molts col·laboradors aquell dia, eh? Quanta gent necessiteu per organitzar tota la festa de la llana i casament de pagès, que a més aquest any hi haurà moltes activitats dissabte, ara en parlarem. La veritat és que no ho tenim comptabilitat, però una cinquantena o poder més. Jo juraria que més persones, perquè clar, al final són dues festes en una. Hem de tenir en compte que el casament té unes peculiaritats i la festa de la llana en té unes altres. Tens 7 escenaris, com qui diu, perquè entre la casa del núvi, la casa de la núvia, el cercavila, per entendre'ns, que hi ha d'anar gent, la plaça que hi ha d'haver gent, el monestir que hi ha d'haver gent, el convit que hi ha d'haver gent, al final són molta gent que es necessita per fer-ho possible i perquè ningú noti que hi ha gent treballant. I sort en tenim d'aquesta gent que a darrere d'un vestit o a darrere d'una barretina fa molta feina i no et busca dir jo sóc el tal i Pasqual i participo, sinó que ho fa i ho fa perquè s'estima la festa. De fet, és veritat, tu passeges per la festa i sembla que no hi hagi ningú organitzat i tot està molt ben organitzat, no? I això és quan les coses funcionen, no? I esperem que aquest any torni a passar. Jo pensava, dissabte, enguany, heu dit... Va, som-hi. Com no tenim prou feina diumenge, diu, ens organitzem perquè sigui un cap de setmana complert. Sí, el dissabte al matí fem la primera gincama del pastor i campionat mundial de munyir l'ovella ripollesa. Sí, que la gent no s'espanti, que són proves enginyoses. Seran en grups, o sigui, la gincana del pastor són proves
amb grups de quatre, que són molt fàcils de fer i molt divertides de fer. Són proves enginyoses, no seran de buscar qui és més ràpid clavant un clau, això tothom ho pot fer, potser jo aniré més lenta i algú altre anirà més ràpid. I potser em clavaré el dit. Sí, però... jo, segur que jo, si participés, ho faria, però són proves enginyoses. I llavors al Campionat Mundial de Munyió Vella Ripollesa sempre hem vist altres concursos que munyeixen vaques i dèiem, i per què nosaltres no fem aquest campionat? I al final ens hem animat, bueno, hem de dir que l'Enric Cabana ha estat molt insistent, ens ha convençut a tots i al final hem dit, doncs fem perquè el primer punt. Perquè quedi clar, ovella viva no serà. No, només ens voldria això. Perquè a vegades les coses s'han d'aclarir, eh? No. Sí, perquè clar, jo he provat de munyir una vaca. Jo no. Que tothom coneix la vaca. I m'ha costat, però m'ho he passat bomba. L'ovella no es mourà, perquè no. Està feta expressament, no? Sí. Aquest any, de fet, també li hem donat molta feina amb en Lluís Garcia, que també està a la Junta del CIT, i de fet ens està fent el motllo de l'ovella ripollesa per munyir i quatre elements més que estrenarem. O sigui, que munyir l'ovella ripollesa, que és sintètica, que no és natural, serà un dels concursos, sí. Per exemple. Després hi haurà lo de picar el claus. Esquila sense petar. No direm què serà, però que s'ho imaginin. Però que no esclarem una ovella. No, ja ho faran demà. Sense aturador amb el carretó. Què serà? Escolteu-me, on s'han d'afrontar per fer aquesta gincana? Durant la setmana de la festa, a partir del dilluns que ve, a l'oficina de turisme, té un cost perquè necessitem poder cobrir, és una despesa mínima, es poden apuntar a l'oficina de turisme i el mateix dia, que no m'ho oblidi, que és el dia 20, al dematí, ho podran fer abans de començar les proves, que començarem a les 11, doncs una horeta abans poden vindre a la plaça del monestir i també es podran apuntar. I que recordin que han de ser grups de quatre per poder-hi participar. Si algú en té moltes ganes i no té grup de quatre, que vingui a la plaça, que ja li buscarem algú que pugui anar-hi. O sigui, pot ser grup d'amics, grup de família... El que vulguin. El que vulgui. I voleu instituir aquesta gincana com a una de les activitats del dissabte al dematí? Ens agradaria veure com funciona aquest any. Sí, la voluntat, al final fa molt temps que ho parlàvem, durant la pandèmia se'ns va aturar una mica les ganes de fer-ho perquè no sabíem què podíem fer o què no. La nostra voluntat és anar allargant la festa fins fer aquests dos dies de festa i també incentivar que els ripollesos visquin un cap de setmana plenament amb la tradició i la ruralitat com a protagonistes, però que si algú ens ve a veure tingui una excusa més per venir el dissabte, quedar-se a dormir, quedar-se diumenge a veure la festa i al final allargar una mica aquesta festa. A més, comptarà amb altres ingredients. Hi ha la trobada gegantera a la tarda, hi ha el Teatre Comtal, celebrat Sant Just a la inauguració del Cercle Filatèlic amb la seva exposició, el Teatre Comtal i l'espectacle Bona Gent de Quim Ferrer, i tot això, hi ha un concert de la Capella Santa Maria, i vosaltres m'heu dit, trobareu també altres figures que fa en Lluís Garcia. Què li esteu fent? Estem fent... Què li heu encarregat a en Lluís? Estem fent uns cavallets. Sí, perquè la gent no entengui, els cavallets d'Olot, que són molt coneguts, nosaltres vam dir, i per què nosaltres no tenim cavallets? Doncs ovelletes en comptes de cavallets, doncs tindrem quatre figures més del bestiari. Sí, tindrem tres ovelletes i un marrà. Tres ovelletes, un marrà, ja tenim dos capgrossos, sí, l'Eudal i la Maria, que a més enguany són els protagonistes amb una ovella de raça ripollesa al cartell de Festa Major, que és fantàstic, eh? Tot això ja forma part del bestiari de la Festa de la Llana. Sí, aquest bestiari nou l'haurem de batejar. I què millor que els companys de la colla gegantera, ells fan la trobada el dissabte a la tarda, doncs ja que ells fan la trobada gegantera i parlen de bestiari, o treballen en el bestiari, doncs vam dir, sumem sinergies. Com allò que vam dir que volíem sumar sinergies amb altres entitats, doncs vam dir, doncs els batejarem a la vostra trobada gegantera. El nom no els direm, són molt divertits. Sí. Que vinguin el dissabte a la tarda i que els descobreixin. Sí, perquè primer veurà la trobada gegantera que passaran. És fantàstica. És fantàstica, de veritat. Quan les vaig descobrir, vaig dir, què has fet tants anys sense haver-les descobert? I segona, que veuran doncs, aquests tres ovelles i un marrà que es batejaran amb uns noms... Molt divertits. Divertits,
el dissabte a la tarda a la trobada gegantera. Ens anem cap al casament de pagès o em descuido alguna cosa? Sí, bueno, una altra de les novetats, el que passa que va relacionada amb la festa ja pròpiament del dia 21, és que juntament amb l'Associació Fotogràfica d'aquí a Ripoll hem decidit fer el primer concurs fotogràfic de la festa. És a dir, que tothom qui li agradi o sigui aficionat a la fotografia, que surti el diumenge amb la càmera de fotografies i que la foto vencedora que triarem entre els membres del CIT i jurat professional de la fotografia serà el cartell que reemplaçarà aquest fantàstic cartell que tenim amb els capgrossos i l'ovella doncs, de l'any que ve. Fotografia que avui en dia tothom amb una càmera i bon ull, perquè al final jo tinc bona càmera i mal ull, pot fer una bona fotografia i es pot sumar justament a aquest concurs. Anem a la... anem a esmorzar, perquè és que comenceu el dia esmorzant, no? Sí, comencem... Bueno, a partir de les 8 del matí tindrem esmorzar a la plaça en Cep Clavé per un preu simbòlic de 3 euros. Hi haurà pa amb tomàquet, llagoniceta del Ripollès I un traguinyoli. Sí, de... i un traguinyoli. Perquè, clar, si és esmorzar de pagès... Hem d'agafar forces per aguantar tot el dia. Això a la plaça. Els trabucaires també participen de la festa de la llana. Anem sumant sinergia. Sí, els trabucaires faran la despertada. Com sempre, aniran per diversos punts del centre de la vila i aniran anunciant que arriba la festa i que comencem a estar de festa a Ripoll. Clar, si és la festa de l'ovella, que necessitem? Ovelles. I cap a on ens arribaran, Mireia? A les 9 del matí començaran a arribar les ovelles i llavors tindrem doncs, l'exhibició dels oficis tradicionals de sempre. Em sembla que aquest any comptarem amb 7 filadores i el matalasser. 7 filadores? 7. Va haver-hi un moment que estava a punt de desaparèixer la figura de la filadora i aquest any recuperem 7 filadores. Sí, l'any passat... Merci. L'any passat ja vam trobar unes persones de Taradell que filen i que són una colla i cada any doncs, tenen moltes ganes de venir i aquest any s'han apuntat 6 persones més les que teníem d'aquí a Ripoll. I a més a més tenim el matalasser, que clar, ha de fer el matalàs. I la mostra de tisora mà, que també és un atractiu de plaça, que ara no me'n recordo. Tindrem en Ramon Soy, la Dolors Soy i en Marc, el pastor de Ridaura. Que també és de valorar que són gent que, tant les filadores com el matalasser, com els que fan la mostra de tisora mà, són persones que cada any estan a la festa sense res a canvi. Són persones que venen perquè s'estimen la festa i això ho agraïm molt i els donem les gràcies eternament per ser-hi sempre. Això passa al dematí, plaça a la plaça de l'Ajuntament. És allò de dir, estem entretinguts, armosem, sentim els trabucaires que ens van avisar. Però clar, arriba a les 10 del matí. Què passa a les 10 del matí? Que ens anem cap a l'altra festa, que és 2 en 1, això, eh? Això és com som les ofertes dels súpers. Ens anem a les 10 del matí cap a la Font d'Engordans, perdó, aquest any. Sí, aquest any sortim de... Font d'Engordans, que jo deia dir Font de Jordana, no. No, no. D'Engordans. Sí, aquest any surt... Bueno, hem sortit més lluny, eh? D'allà fem tota la carretera a Barcelona i llavors fem el circuit que fèiem sempre. Arribem a la plaça Gran, Pont d'Olot, carrer del Bisbe, i donem tota la volta fins a tornar a arribar a la plaça Gran per recollir la núvia. Per recollir la núvia, que estarà a Can Baquer. A la casa pairal de Can Baquer. Clar, ja saben què passa. Arriba el núvi, surt la núvia al balcó. De fet, és bonic aquell moment, eh? Jo crec que aquell dia ens enamorem tots. Què passarà mentre els núvis estiguin... una baix i l'altra dalt. El nuvi s'espera, mira el balcó i amb si surt la núvia. Ara imagina que no surti. Home, jo crec que... Home, seria... No, sortirà. I mentrestant a baix podrem gaudir de dues cançons que són precisament de la festa i molt úniques de la festa, que són els Tonadors, que fan un homenatge als pastors, i també el Ball de l'Eudal i la Maria, que són els capgrossos del CIT. Aquestes dues cançons podríem dir que són tradicionals de la festa de la llana i el casament de pagès. Si no m'equivoco, crec que es van crear especialment per la festa. Tot això passa a la plaça Gran, clar, quan el núvia recull la núvia, no? És allò que la núvia acaba baixant. No ens ha passat mai, passarà, però no, aquesta vegada la núvia baixa i tot el recorregut amb l'aixuà i tot, amb tota la seva comitiva, cap al monestir.
mentre tot això passa, gegants i tot estan... Clar, aquí a la comitiva hem de tenir en compte que a banda dels novis, els convidats, les autoritats del poble, s'hi sumen els geganters. També hi haurà música, si no m'equivoco, o potser música aquest any, no ho sé, de vegades amb tanta gent, hi és o no hi és, però hi haurà una àmplia representació del pubillatge. Hi ha una amalgama de folclore dins d'aquesta comitiva que és llarga i que és divertida de veure, perquè cada un va vestit una mica diferent, però tots van vestits igual. És molt divertit de veure aquesta comitiva que enllaça la casa de la núvia fins al monestir, i al monestir es produeix aquest enllaç. Ja saben que al monestir s'hi pot entrar, eh? El que passa que, clar, el monestir se'ns va petit, perquè a dintre del monestir es balla un dels balls típics també de Ripoll, que és el ball de l'Espanyolet, que a més és fantàstic perquè es balla allà dalt de l'altar i és molt i molt bonic. Senyorial. Senyorial. Què ens falta si hi ha uns noves? Tenim les dames, els padrins... Els padrins! Padrins de noves. Aquest any ens acompanyarà el meteoròleg Francesc Mauri i la periodista esportiva la Ruth Gumbau. Tots dos estan molt contents de venir, s'han agafat amb molta il·lusió. Esperem que no sigui el primer any que ens acompanyi un meteoròleg i ens plogui. Jo només desitjo això. Home, la festa de la llenya sí, però alguna cosa... Ja, però jo pensa mal i acertaràs, jo no sé, tinc aquesta... I si cau una mica d'aigua, Judit, l'agafarem amb les mans obertes, perquè de fet necessita... Ah, també és veritat que pot ploure a la tarda, és allò de dir, posem-nos d'acord, senyor. Clar, contrapàs, sortida, ball dels nuvis i convida a la plaça de la Junta, no? Suposo que amb molta il·lusió, amb molts nervis perquè tot surti bé. Contents de poder-ho fer un any més, que tot surti bé, que tothom tingui ganes de participar-hi, i al final, quan tothom s'ho agafa amb tanta il·lusió, les coses sempre rutllen i sempre acaben funcionant. Doncs ja saben que la festa de la llana i casament de pagès arribarà a Ripoll el proper... No el vull equivocar, eh? 21 de maig. El 20 i 21 de maig de 2023, el proper diumenge després de la festa major, apunti, 20 i 21 dissabte, perquè hi ha totes aquestes activitats, i 21 de maig, i que és una festa tradicional de país, i que si algú encara no l'ha vista, que segur que tenim algú de la comarca que no l'ha vista, que s'apropi a Ripoll aquell dia, perquè de veritat que val la pena. Mireia, Judit, gràcies per acompanyar-nos en el dia d'avui, una forta abraçada a tots els membres del Centre d'Iniciatives i Turisme i a tots els col·laboradors que fan possible que no perdem les tradicions. Gràcies, bona festa major, perquè és el primer que tenim. I després, bona festa de la llana. Em pensava que em anaves a dir bones eleccions. Nosaltres serem bones eleccions. Amb la feinada que ens ve a sobre. Però entre tot això anirem a la festa de la llana. Oi tant. Gràcies, ens n'anem. Ens n'anem a la pausa, eh? Tornem tot seguit, fins ara mateix.